tarda, hola. Bueno, bona tarda a tothom, gràcies. Estic impressionada, sois absolutament inesperat i absolutament desbordant. Fa il·lusió, ara que fa molta impressió, posa la pell de gallina. Bé, benvinguts a tots, veïns, amics, alcaldes, convidats en general, benvinguts en aquest acte. Avui ens hem trobat aquí per presentar el podcast documental que ha elaborat la Teresa Turiera Puigbó i la Neus Aldeguer sobre els fets del Còrrec del Gavatx ocorreguts el 9 de setembre de 1936. Avui ens acompanya en Jordi Gassió, l'alcalde de Puigcerdà, que tot seguit us dirà unes breus paraules. La Teresa Turiera Puigbó, ella és periodista, ha treballat més de 20 anys a Catalunya Ràdio i actualment treballa en el món del documental a través de l'associació Cultura i Conflicte. També ens acompanya en Jordi Font Agulló, ell és director del Memorial Democràtic i ha estat també director del Museu Memorial de l'Exili de la Junquera. Haig de començar, Arxiu Comarcal de la Cerdanya, haig de començar per dir que em fa molta il·lusió haver pogut col·laborar amb la Teresa en aquest projecte tan extraordinari. Ja fa anys que des de l'Arxiu creiem que cal avançar en el coneixement de la Guerra Civil a Cerdanya i en aquest, com sabeu, és un tema que s'ha escrit poc i s'ha parlat menys. Les referències... No sé si em sentiu bé. Sí. Anirem seguint perquè si no s'ha esperat molt llarg. Les referències continuen sent els treballs d'en Jean-Louis Blanchon, d'en Pou Soler Sabater i recentment d'en Gascon i en Guillemón. Són treballs interessants però no deixa de que representen un volum petit pel que es podria explicar sobre aquests fets. Nosaltres el que hem fet des de l'Arxiu és incentivar la recerca sobre la Guerra Civil i en aquest sentit hem anat posant en línia diferents recursos per mirar que la gent tingui ganes de fer recerca, posar-ho fàcil. Hem digitalitzat actes municipals, memòries personals, la col·lecció El Sembrador, hem fet una guia de recerca sobre la Guerra Civil i en aquest sentit doncs, treballem perquè ben aviat hi hagi una nova revisió d'aquest tema a la nostra comarca. Tornant al projecte de la Teresa, cal dir que ella ha impulsat, ja ho sabeu, no només aquest documental que veurem i escoltarem, sobretot escoltarem tot seguit, sinó també la instal·lació d'un monòlit explicatiu al peu de la creu del Còrrec del Gavatx. I el seu treball, jo diria que és en part un projecte de recerca, sí, però és sobretot un projecte de memòria. Des d'aquí les coses comencen a ser complicades perquè la memòria històrica i la memòria especialment dels fets traumàtics com és el que ens ocupa avui són qüestions complexes. Suposo que no cal que us ho expliqui jo, sinó que teniu la vostra experiència de vida per saber que la memòria és un tema difícil. La memòria, els historiadors diem que es fa en el present i per tant cada present té la seva memòria. En aquest sentit, el cas que ens ocupa és ben revelador d'això, perquè durant el franquisme es van reivindicar les morts dels primers mesos de guerra com a morts franquistes, com els muertos por Dios y por España, sense que en absolut fossin això. Ja amb la democràcia i sobretot amb les polítiques públiques de memòria s'ha pogut començar a parlar de les represaliats del franquisme. Per tant, cada temps fa la seva memòria i saber qui i quan i per què es fa memòria és important. Precisament per això hem convidat en Jordi Font, que és especialista en temes de memòria. En aquest sentit, suposo que ens farà unes paraules després de veure el documental i potser li hauria de preguntar, hi ha una memòria o hi ha memòries en plural? No? Ens parlarà una mica d'això. En qualsevol cas, voldria fer evident que és la primera vegada que es fa un acte públic per parlar dels fets traumàtics que va viure la Cerdanya durant la Guerra Civil. Parlar d'aquests fets d'entrada costa, i això n'hem parlat amb la Teresa, just en parlàvem ahir, i és la seva experiència. Però també és evident que un cop s'ha començat a parlar, és una mica catàrtic.
i d'aquesta sala un testimonia. El fet que hagin pogut començar a parlar d'això, tot i que moltes famílies han fet silenci, han fet discreció durant molts anys, està clar que avui ens ve de gust i per això som tanta gent aquí. Més enllà d'un acte que recorda fets històrics, avui fem un acte de memòria i a través de la memòria fem un acte de reparació. Moltes gràcies a tots per venir i ara passo la paraula al nostre alcalde Jordi. Bé, bona tarda. Sí, realment no s'esperaven l'afluència i la quantitat de gent que ha vingut. Moltíssimes gràcies. I si ens haguéssim imaginat això només mínimament, haguéssim pogut fer un acte a un altre lloc, encara que d'entrada ho volíem fer aquí, que és l'arxiu, no? L'arxiu és on es guarden els documents i on queda la memòria. Moltíssimes gràcies a tothom que està aquí. I parlant d'un altre tipus de memòria, deixeu-me fer un petit incís. Jo també tinc memòria. I avui, sí, ara, fa 31 anys, que em fa molta il·lusió d'estar aquí avui, perquè la primera persona que vaig conèixer aquí a Puigcerdà, que és la filla de la Teresa, la Joana, i que està aquí, és la primera persona, que és la que em va llogar al pis, on vaig poder viure i on vaig poder assentar-me aquí a Puigcerdà i començar a ser un puigcerdanet més, i és el que em considero ara, després de 31 anys. Moltes gràcies, Joana. I bé, no em vull allargar. Penso que és molt important actes com aquests. Aquí a la Cerdanya, com ha dit l'Arola, és la primera vegada que es parla. Molts d'aquí sou familiars d'aquestes 21 persones assassinades aquí a la Cerdanya. I que és molt important recordar-los. La memòria, tenir memòria, recordar els fets, recordar el passat, és important, molt important. A vegades per recordar, per tornar-ho a fer, i a vegades per recordar, perquè no torni a passar mai més. No us vull dir cansat. Moltes gràcies, Teresa. Ja he sentit parlar de tu, no ens havíem conegut fins ara, i m'ha fet molta il·lusió vindre aquí a presentar aquest documental. I us he de demanar disculpes perquè no, avui has de tenir un dia molt apretat. Per això el que normalment fa l'alcalde és tancar i avui ho fem al revés. Obro jo aquest acte i tancarà el segon tinent d'alcalde i regidor de Cultura, Jordi Palomino, que també està per aquí, que deixarem amb ell que pugui clausurar l'acte. Repeteixo, moltíssimes gràcies i endavant amb l'acte, Teresa. I disculpeu-me, que no em podria quedar a fer prou un llit i no em va fer. Seré molt breu perquè el que tinc ganes és que pugueu escoltar aquest document sonor. Hem treballat amb moltes hores i amb molta il·lusió. La Neus Aldeguer, que és la meva filla, estudiant de periodisme, vine, no sé què és vergonya. Ella m'ha ajudat molt en l'elaboració d'aquest treball i també en preparar una presentació de fotografies de l'època que està sincronitzada amb el documental sonor i que podreu veure en aquesta pantalla, per això hem enfosquit una mica les finestres. Volia fer dos agraïments molt ràpids perquè les coses no passen si darrere no hi ha persones que es creguin les coses. Arola, moltes gràcies, perquè des del primer dia que vaig venir aquí a buscar documentació i explicar-te que volia buscar informació i testimonis sobre aquests fets, em vas donar molt de suport. I també un gràcies molt especial al Josep Font, que és la persona que em va contestar el telèfon el primer dia que vaig trucar al Memorial Democràtic de la Generalitat per preguntar què s'havia de fer per presentar una proposta per crear un espai documental, un espai memorial allà a la Creu, que potser les famílies tots la coneixem, però segur que hi ha moltíssima gent de Cerdanya o de fora que passa per allà caminant en bicicleta i no ha sabut mai què volia dir aquella creu.
Per mi això era una assignatura pendent, jo vinc del món de la informació, i era una assignatura pendent poder donar informació el més acurada possible del que havia passat allà. Jo no sóc historiadora, jo sóc periodista, i el que he fet aquí és un recull de testimonis. He intentat recollir diferents opinions, me n'he adonat fent aquest treball que hi havia moltes versions diferents, m'ha agradat conèixer les versions que havien tingut cada família, que havien rebut els fills, els nens, etc. Ha sigut com un trencaclosques que hem anat juntant mica a mica. Hi ha encara peces per donar la volta i espero que això animi altres persones a també treballar en aquesta recerca, en arxius personals, etc. etc. Potser en algun moment farem algun segon episodi del podcast. I hem decidit fer-ho amb aquest format auditiu, perquè hem pensat que potser arribaria més a totes les generacions. Neus us explica per què. Bé, doncs com ha explicat la Teresa, la meva mare, hem decidit fer aquest format, que és el format de podcast, que és un nou format que s'ha posat ara molt de moda últimament, i que és un format que està pensat per ser escoltat, és auditiu, i això que hem preparat aquí és un suport audiovisual per a aquest acte, per a aquest acte. I bé, només com un incís, que tingueu en compte que si en algun moment que hi ha una fotografia fixa durant molta estona o una fotografia negra, doncs és precisament per això, perquè la gràcia del podcast és que a partir dels sons, la música, els testimonis, les entrevistes i la narració, doncs us poseu en context i us imagineu vosaltres doncs, cada situació. I esperem que ho gaudiu tant com ho gaudim nosaltres també. Moltes gràcies. Si podeu, sisplau, apagar els mòbils, perquè aquí som molta gent i a més estem passant molta calor, i així el podrem sentir amb tota la qualitat que requereix. Gràcies. Josep Turiera Puigbó, vidu, nascut a Puigcerdà el 1892. Dades de la mort o desaparició, violència revolucionària i repressió a la rereguarda. Nucli, Urx, municipi Fontanals de Cerdanya. Font, cost humà de la Guerra Civil, Memorial Democràtic. A mi l'avi no me'n va parlar mai, de fet tot el que sé ho sé per vosaltres, i sempre que li havia tret el tema o li havia fet alguna pregunta, sempre me l'evitava. Còrrec del Gavatx, un torrent al terme d'Urx, molt a prop d'on s'uneixen les aigües del riu Querol i el Segre. Entre les herbes crescudes, una creu de ciment sense cap inscripció. Només una pintada que senyalitza el sender 620. Quants caminants i ciclistes es deuen haver preguntat el perquè d'aquesta creu? O potser ni s'hi han fixat? De tant en tant, algú hi deixa un ram de flors silvestres lligades amb un filferro. Em pregunto qui deu ser. Jo m'he trobat parlant amb persones. Sí, la creu d'allà de Fontanals. I la gent gran tampoc sap a què respon, no? aquell memorial, aquella creu. Jo crec que més enllà de les famílies que per memòria i perquè hi van estar implicades, doncs coneixen els esdeveniments, és un fet que ha quedat molt en l'oblit. També per això, perquè a partir de la democràcia es van començar a reivindicar altres coses. Clar. I aquelles persones van quedar, tots els morts dels primers mesos de la guerra van quedar una mica oblidats. En parlo amb l'Arola Simón, la directora de l'Arxiu Comarcal de la Cerdanya. M'explica que hi ha poc interès per aprofundir en tot el que va passar durant la Guerra Civil a la comarca i en concret sobre aquest episodi de l'experiència llibertària. Jo tenia 9 anys, m'agrada molt la pesca, i el meu pare, quan s'estava fent la casa, on visco ara, pues ell agafava el cotxe amb 9 o 10 anys i me portava fins a on s'ajunta el Carol amb el Segre. Llavors passàvem per allà i ell m'ho deia, el meu pare deia, mira, aquí van matar el teu avi, el teu tio, van fer aquesta creu, i em diu, mira, veus aquest forat que hi ha, aquesta cuneta que passa el torrent i tot això, els van trobar allà, tots allà dintre. He anat a veure el Xavi Font, net i nebot de Martí i Francesc Cerdà. La meva mare era molt reàcia a parlar sobre aquest tema, és que se posava a plorar. Ella tenia 16 anys, van anar a casa, van anar a buscar per un interrogatori el meu avi,
I en aquell moment també hi era el meu tio, que no sé si devia tenir en aquell moment 21, 22 anys, no estic segur amb això, i diu que hi havia gent que va vindre a buscar-lo que el coneixien, i es coneixien perquè el meu avi i el meu tio havien estat a la coral del casino, i el coneixien d'allà. Li van dir que se'l tenien que emportar per fer un interrogatori. Llavors el meu tio va dir, bueno, vull anar amb el meu pare per a veure què és, per què el moleu. I només ben sàpig això, que el dia següent ja els van trobar allà a la creu, allà a la cuneta, tots morts. La Teresa Bombardó era una nena quan va esclatar la guerra. La seva rutina diària no havia canviat gaire fins al dia que, de bon matí, baixaven les vaques a pasturar i els animals es van aturar en sec. Es veu que van ensumar la sang. La meva mare sempre ho deia. La teva mare una vegada m'ha explicat, diu, aquella nit... Sí. Sí. Tots els gossos. Sí. Van lladrar tota la nit. Sí, sí. Sí. Tota la nit van cridar tots els gossos, com si ploressin, una sí, sí, cosa molt estranya. Perquè els gossos a vegades ho feien, això. Oh, tant, ho feien. Sí. Ella no, sempre ens deia que, havia, que ella, la seva imatge era d'haver vist sabates, ulleres, mans i peus. Ella sempre ens deia això. I això que diuen. Sí, lligats. M'ho expliquen les seves filles, la Maria Teresa i la Montserrat del Cor. Els que ho van viure de nens van quedar traumatitzats de per vida, com el meu pare, Josep Turiera Puigbó Massana, que ja era orfe de mare i que aquell fatídic 9 de setembre del 36 se li van endur al pare sense que mai arribés a saber per què. Llavors sí, recordo que una nit van anar a buscar doncs, les persones més qualificades d'aquí, diguem, saps? Però tothom es pensava que era per fer-los donar diners, i no, no. Mira, hi havia, bueno, jo, el teu avi, després hi havia el Comamala, el farmacèutic d'aquí, hi havia un sastre, bueno, 21, i l'un perquè anava a missa i l'altre perquè, no sé, mataven els pares i els fills perquè els fills defensaven els pares. I, jo ho recordo perfectament, això. La Maria Lluc i el Joan Jiménez eren nens quan la Cerdanya va viure l'experiència llibertària que va durar 10 mesos, liderada per Antonio Martín Escudero, membre local de la CNT FAI. Però el record que en tenen encara és molt viu. Els records que tinc és els que em venen donats pel meu pare al seu seguir. I aquests records són els que és emocionant. El van venir a buscar aquí, a casa, els de la FAI, de la CNT, els comunistes. El van venir a buscar aquí a casa, perquè l'àvia se'l havien endut. Es van endur l'avi i llavors el papa va sortir a parar-ho, això, i no va poder, perquè el van encaronar, així hi va sortir la meva àvia, que es va posar al mig. Diu, un que sigui mort ja n'hi haurà prou, que no siguin dos. I aleshores, doncs, se'l van endur. Se'l van endur, juntament amb els altres 21, cap a Fontanals, allà on els van afusellar. El Joan, net del Baldomer Jiménez, m'explica que, mort el seu avi, el seu pare va témer que ell també el vindrien a buscar i va fugir a Barcelona, on va ser detingut i empresonat. Però li van commutar l'ordre d'afusellament a canvi que anés a combatre l'exèrcit republicà. Va anar obligat a Madrid i al front de l'Ebre. Acabada la guerra, ja en ple franquisme, l'Ajuntament de Puigcerdà no va acceptar que hi recuperés la seva feina com a oficial perquè havia combatut al costat dels republicans, però en canvi el règim li va demanar de portar les despulles del seu pare al Valle de los Caídos. Ell va preferir que l'enterressin al cementiri de Puigcerdà. És un exemple cruel de l'arbitrarietat i les contradiccions que es van viure a la rereguarda durant i després de la guerra. És que va haver molta gent que diu, no, jo per què me tinc que marxar si jo no he fet res? Però clar,
només que pensessin que tu eres d'una altra manera de pensar d'ells, per això ja era suficient per liquidar-te. Sí, sí. És el que sempre m'havia explicat la meva mare. Perquè el meu avi, el motiu, no estaven embolicats en res. Van ser venganças. És el que jo he arribat, a la conclusió que jo he arribat. També la família de l'Imma Casadesús busca respostes. La meva mare va dir, jo no tinc cap idea política. I a mi no em vindran a buscar per res, i allò es va voler quedar aquí. I no sé si va ser a la tarda o l'endemà, i el van anar a buscar. La nena se li havia embrutat a sobre, perquè li estava donant menjar o així, no el van deixar ni canviar els pantalons. Ell va dir, jo us dono diners, va obrir la cartera, jo us dono tot el que tinc. No van voler els diners, se'l van endur, ja no van saber res més, fins que van anar a veure la tieta de la Josefa Caraps, el va anar a veure en el cementiri, que els van portar tots al cementiri, per cadascú dir qui era el seu familiar. Això és, ja l'any 42, en temps del Franco, envien un jutge aquí a Puigcerdà a prendre declaració als testimonis de, que, de tota la gent que van matar. Sí. I jo, per exemple, de Cal Puigbon no he trobat cap declaració, no sé per què. En canvi, he trobat la vostra. Causa general de la revolució marxista en Gerona i su província. Fiscal instructor don Eugenio Carballo Morales. En Barcelona, 21 de julio de 1942. Declaración del testigo Concepción Carals Ribalaiga, de 27 años de edad, de estado soltera, natural de Puigcerdá, de profesión sus labores, y después de prestar juramento de decir verdad, fue interrogado y dice que su padre, don Buenaventura Carals Rivas, fue detenido y asesinado el día 9 de septiembre de 1936, habiendo permanecido unas pocas horas en la cárcel del partido. Que la detención fue practicada por un carabinero cuyo nombre no recuerda y un miliciano que actuaba a las órdenes de un jefe revolucionario apodado El Borni, que formaba parte del comité de Puigcerdá, junto con el llamado Cojo de Málaga. Otro miliciano que intervino en la detención es uno apodado El Tort. Que el cadáver de su padre fue hallado en una fosa junto con 20 presos más que asesinaron esa misma noche. Que quien pueden ser los denunciantes del padre de la declarante son un inquilino de la casa que éste poseía en Puigcerdá, llamado Barnola, sabiendo por referencias que este individuo pasó a territorio francés. Y otro, que también pudiera haber intervenido en la denuncia, es un individuo llamado Francisco Casadesús, actualmente huido, propietario del Hotel Cataluña de Puigcerdá, que por envidias y del alto cargo que dentro del comité revolucionario ostentaba, tal vez pudiera haber influenciado en la detención y asesinato de su referido padre. Francisco Casadesús devia ser algú, com que tenia un hotel també, ell tenia l'Hotel Europa, el meu avi, pues devia tenir com una rivalitat, suposo, i per això el devia fer matar. Según referencias, sabe y le consta a la declarante que a los pocos días del alzamiento se confeccionó una lista en la que intervino el presidente del Casal de Izquierda, cuyo nombre no recuerda, pero que es conocido como el Espardenier. Se afirma y ratifica, y doy fe. Que l'Espardenyeria del carrer Major, aquell senyor els havia denunciat, potser és un d'aquests, eh? Es va dedicar a anar a buscar gent per les cases en aquella època, perquè devia ser d'esquerres també. I va acabar que devia passar tot, es va penjar. No puc estar-me de fer referència al record inoblidable del comiat que ens dedicàrem als 21 condemnats. Per qui? Començar amb Ventura Caralps fent-nos un petó a cada un. No podíem pas abraçar-nos. Entre imprecacions, precs i crits imploràvem clemència. En Manuel Arró, que demanava que el matessin a ell però que deslliuressin els seus dos germans. En Quiquet Cerdà, que volia commoure els nostres assassins recordant-los que, a més de tenir el pare entre nosaltres, tenia una criatura d'un any i a punt d'arribar al món una altra. En Comamala, que repetia un munt de vegades «Déu ha volgut, Déu ha volgut», cosa amb la qual jo no estava ni estic d'acord. En Joan Diumenge, que deia contínuament «Cridem que ens van a matar! Cridem que ens van a matar!». En Jaume Bregolat Sirvent va ser l'únic de la llista dels 21 que va aconseguir fugir la matinada que el mal anomenat camió de la salut se'ls enduia per matar-los.
30 anys després, descriu en un llibre sobre la vida a Puigcerdà com van viure aquella última nit a la presó. N'he pogut parlar amb els seus nets, l'Antoni i la Carmen Bregolat. I amb el cas del meu avi, va ser, com tu deies abans, va ser bastant pel·liculero, perquè la veritat és que va tenir molta sort de salvar-se, perquè els 21 que eren, ell va ser l'únic que va tenir la sort d'escapar-se. Els germans Manuel, Joan i Enric Arró Auger, propietaris de la fàbrica de sifons. Romà Llanes Maurell, el xarcuter. Ramon Peig Junoy, procurador. Joan Casal Cirera, propietari. Tomàs Estany Closelles, oficinista. Baldomer Jiménez Manaut, secretari de l'Ajuntament de Puigcerdà. Joan Diumenge Martí, propietari. Josep Maria Plana Plana, dentista. Auri com a mala del plan, farmacèutic. Juan Truñó Sirvent, paleta. Josep Turiera Puigbó, pèrit químic. Ramon Cosp Esteve, pastisser i exalcalde de Puigcerdà. Bonaventura Caralps Ribes, hoteler. Joan Pallarès Fabra, Antoni Turà Cerdà, sastre, Martí Cerdà Serra i el seu fill Francesc Cerdà Vergés, recaders. Antoni Estanyol Caminal, serraller. Vull fer remarcar que ni ells, pobres, ni jo, no reberem cap ajut de fora, de cap vilatà, ni naturalment dels nostres botxins, que no eren pas tots forasters, ni molt menys. Si bé els del poble restaren discretament a l'ombra, excepció feta del nen Borni, qui mentre el Pedro el carcelero ens anava emmanillant un a un, s'estigué al replà de l'escala, separat de nosaltres per una reixa que feia divisió, mirant-nos retador. Molt valent. I en Casa Desús, àlies Catalunya, inductor de detencions que es passejava armat naturalment davant la porta de la presó. Sí, els tenien emmanillats. Em sembla que els tenien a l'ullar de tot un passadís, de cara a la paret. Llavors va haver-hi un moment de confusió, no sé per què. Perquè em sembla que van sentir els camions que els venien a buscar. Llavors ja van veure que realment que era per emportar-se'ls, no? I matar-los. Llavors en aquest moment de confusió es veu que hi havia uns dels altres persones que hi havia allà emmanillades, que es veu que era alt i gros i gran i el va com mig tapar. Llavors va aprofitar, en aquell aldarull hi havia una habitació, una porta a darrere d'ell, i es va ficar allà dins. Evidentment allà el van trobar, però ells ja, els altres ja eren fora amb els camions. Quan el van trobar el van agafar i llavors el van emportar per matar-lo. El van portar caminant cap a les afores i a l'alçada del convent li van dir posa't de cara a la paret, al mur del convent. I ell va dir no, vull morir cara a vosaltres. Perquè es veu que ell s'havia aconseguit deslligar. Mentre anava caminant es va aconseguir deslligar les mans, perquè per córrer amb les mans lligades era impossible. Llavors, quan ja estaven muntant les mausers, que eren dos els que estaven carregant, va fer un crit. Mateu-me, si podeu! Ells prou van disparar repetidament, però no s'acreditaren de bons tiradors. Pels fets esmentats no he d'agrair res a ningú, ni pels meus pobres amics immolats, ni per mi, cosa que deploro vivament. Per cert, que mentre caminàvem per als afores, un dels que custodiàvem engegar la insolència més gran que hagi sentit mai. ¿No te da vergüenza de dejar dos huérfanos en este mundo? La meva rèplica fou contundent. Al cap d'un temps, no sé quan, la meva àvia, la meva mare i el meu tiet van poder traspassar la frontera. I el meu avi els esperava a l'altre costat. I suposo que, no sé, els donien acompanyar aquest tipus de gent, no sé, perquè el cas és que ell, jo sé que des de l'altra vora, no sé si era del riu o de la frontera, no recordo el què, els va saludar. Dic, aquí estic. Aquí estic. I ja està. Aquí se examina la situación creada por el alzamiento del ejército marroquí. Como contexto por la actitud facciosa de los pocos del ejército rebelde, las organizaciones sindicales obreras CNT y UGT han declarado la huelga general en toda la península y han ofrecido sus contingentes de afiliados para salvaguardar la paz interior.
en los sindicatos y centros oficiales se reparte armamentos a los frentes populistas, quienes de momento mantienen a raya con su valor a los traidores a la República. Dos dies després de l'alzamiento, el 19 de juliol del 36, un comitè revolucionari format majoritàriament per comunistes i anarquistes dissol l'Ajuntament de Puigcerdà i substitueix l'alcalde Ramon Cosp per Jaume Palau d'Esquerra Republicana de Catalunya. El 20 de juliol, la CNT-FAI pren el control a bona part de la comarca, exceptuant les poblacions d'Alp, que estava dominada pel Partit Obrer d'Unificació Marxista, el POUM, i a Bellver de Cerdanya, on es manté la Unitat Republicana, inclosa la secció local de la CNT. Qui eren, doncs, els que van ordenar i executar aquest assassinat? És una de les coses que està per investigar de veritat, no? L'actuació de cada un dels membres d'aquest comitè revolucionari antifeixista que es va constituir els primers mesos de guerra i que, bueno, hi havia una mica totes les formacions polítiques i l'alcalde Palau, que és un personatge del qual no en sabem gran cosa, doncs això està per investigar realment, no et puc respondre. Anem dos anys enrere. L'octubre del 34, quan Lluís Companys declara l'estat català dins la República Federal Espanyola, un grup de persones encapçalades pels membres de la Unió d'Esquerres es presenta a l'Ajuntament de Puigcerdà i obliga a plegar l'alcalde Ramon Cosp, que era del partit dretà Unió Ciutadana i que el 1936 seria assassinat amb els 21. Com és sabut, la declaració de Companys va durar poques hores i els membres de la Unió d'Esquerres, que s'havien organitzat en un comitè revolucionari, són represaliats. Joan Pous, historiador i coautor del llibre Anarquia i República a la Cerdanya, creu que aquest fet va tenir conseqüències dos anys més tard quan esclata la Guerra Civil. La por del que els havia passat a l'octubre a les autoritats republicanes de Puigcerdà, que es van quedar a casa, van dir, hòstia, no ens tornem a embolicar, que ens tornaran a fotre a la presó, va ser quan ells ens van fer els amos del poder, com a CNT, el sindicat va agafar el poder de Puigcerdà. I el del de Malga i uns quants, el Joanique, hi havia tres o quatre que com els quins portaven la veu cantant. Però el més important, el que tenia més fama i el que tenia de la veu cantant era el poble de Malga. Amb la puteria que tenia, que era que quan hi havia una matança com la del Fest 20 de Puigcerdà, aquell dia ell marxa. Ell i un altre se'n van a Barcelona. Jean-Louis Blanchon, l'historiador francès que va fer la seva tesi doctoral sobre aquest període a la Cerdanya, explica que els partits anarquistes europeus i diversos diaris havien enviat els seus corresponsals a Burmadam per seguir de prop els canvis socials endegats pel comitè. Hi havia expectació per veure si el model llibertari aconseguia imposar-se en una societat tradicionalment formada per pagesos, petits propietaris i comerciants. El Setmanari Oficial de les Joventuts Llibertàries, El Sembrador, no es fa cap esment dels assassinats. Blanchon posa en dubte la responsabilitat directa del Cojo de Màlaga en els fets. L'escrit que penso que no són els anarquistes que han fet l'assassinat, però els assassinats s'han fet en un moment de dominació anarquista i els assassins mai són perseguits. Doncs els anarquistes tenen una responsabilitat en aquest moment. És interessant de llegir Sembrador i la cosa curiosa és que Sembrador no se parla ni una vegada dels 21, ni una vegada dels assassinats. Mai es parla dels assassinats. Doncs els assassinats els trobem amb Franco, quan Franco ha tornat, hi ha un document d'aquest instant, i a la premsa francesa ens parla dels assassinats, on tota la premsa diu que són assassinats, no? I curiosament, Le Travailleur Català, que és un periòdic comunista, diu que han assassinat feixistes i finalment calia assassinar-lo perquè no valien res, etc. És curiós perquè després els comunistes diran exactament el contrari. Antonio Martín pensava, com tot anarquista, que l'alliberament de l'home comença per la destrucció de l'ordre establert. Des de les primeres setmanes es col·lectivitzen els béns, s'ordena la crema de convents i l'enderroca pic i pala de l'església de Santa Maria i comencen els assassinats de religiosos i prohoms del poble. La por entre la població és ben palesa, com mostra aquesta anècdota viscuda per la Maria Lluc quan era una nena. I en el Cojo de Màlaga li vaig cantar
a les barricades. Ah, sí? Perquè tenia un xòfer que vivien tots aquí, en aquesta casa, aquí en aquell carrer. I hi havia tres nenes que jugàvem a la plaça amb les nenes. I era jo amb elles, no sé per què hi va sortir ell. I elles, les nenes, era el xòfer, el pare de les nenes seu. I corrent hi van anar. I llavors a mi em va conèixer, perquè jo era una nena, I em va dir, hola, com està tu, tio? Com em dia. I dic, bien, gracias a Dios. I quan vaig haver dit això, vaig pensar, ai, ara us mataran a tots, gràcies a Dios. I em vaig posar a les barricades, li vaig cantar a les barricades. Tu creus? Però va riure i se'n va anar. Els dos darrers crims durant el període anarquista, l'assassinat de dues dones, Maria Degollada i Roser Civit, es cometen el 31 d'octubre del 36. El Cojo de Màlaga és abatut a Bellver de Cerdanya el 27 d'abril del 37 i enterrat al cementiri de Puigcerdà el novembre d'aquell mateix any, primer en un nínxol i després a la fossa comuna. Els cossos dels 20 assassinats al Còrrec del Gavatx van romandre enterrats allà mateix fins que, un any més tard, les famílies els poden identificar i són sepultats al cementiri de Puigcerdà. Es conserva una fotografia d'aquest moment trobada a l'arxiu personal de mossèn Salvador Galzeran, a qui també li havien matat el pare i dos germans. Durant els següents 40 anys, totes aquestes víctimes són reivindicades pel franquisme. És clar, just acabada la guerra i arribat doncs, les tropes sublevades a la frontera i va ser també una mena d'alliberament per una part de la població que havia passat un gran terror. No? I durant tots els anys del franquisme, les morts causades pels anarquistes o, diguéssim, pels incontrolats, no? Les morts de rereguarda, van ser molt reivindicades durant tot aquest període anarquista, tot aquest període franquista que va seguir doncs, la finalització de la guerra. Això es va materialitzar doncs, en actes religiosos, pedres, la inscripció dels noms dels caídos por Dios y por España, aquesta frase tan cèlebre que tots recordem, doncs al peu del campanar, memorials de diferents tipus durant tots aquests anys. No? Però no eren tots, evidentment, no eren totes les víctimes de la guerra, eren unes determinades víctimes. I no és fins després de la transició i amb l'arribada de la democràcia que es comença a obrir i a recordar que hi ha més víctimes que aquestes. No? Per tant, cada època ha fet també la seva memòria d'alguna manera. Ja en plena democràcia, arran d'unes obres al campanar, es retira la placa en record dels assassinats i fins i tot es canvia el nom d'algun carrer que els honorava, com per exemple el carrer Hermanos Arró, ara carrer d'Ix. A mi em va saber greu quan van treure la del campanar, eh? Perquè jo quan anava allà, hòstia, mira. I ho mirava i deia, hòstia, a part de que era una cosa que havia passat, si el Franco s'ho va fer seu o no s'ho va fer seu, per mi ni ho mirava. Jo mirava les conseqüències que van comportar jo. La cosa segura és que el 21 no eren feixistes i són innocents. És l'evidència. Perquè el feixista fa temps que havia anat cap a Franco. Doncs és segur que no són gent de dreta. Gent de dreta anava a missa, però no és gent de dreta. Doncs segur que eren innocents de tot. Ara, per què els han assassinat? D'alguna forma, reunir la memòria de tot això és un reconeixement per el que van patir ells i també servirà per les generacions futures, però el que representa una guerra. Ja era hora, no? Bé, em sembla emocionant més que res, no? Suposo que, no sé, l'avi ho agrairia, perquè ell sí, es va salvar, però sempre va tenir aquell sentiment que els seus companys no van poder.
Crec que és molt important perquè al final tot el que sabem avui en dia els joves sobre la Guerra Civil espanyola ho hem après a partir dels llibres d'història de l'escola i de l'institut i tal, i és clar, les històries més properes, diguéssim, que al final són les més pròximes a nosaltres, amb les que ens hi podem sentir més identificats, perquè ajuntant fils segur que moltes famílies es trobarien en situacions semblants. Doncs crec que és molt important parlar-ne i fer-ne ressò i donar-hi visibilitat. Si aneu fins al còrrec del Gavatx, potser hi trobareu el ram de flors seques enganxades a la creu amb un filferro. Encara no he trobat qui les posa, però sé que des d'ara estan més ben acompanyades per un espai memorial que recorda a tots els avis que no van poder conèixer. La recerca, edició i narració d'aquest treball periodístic ha anat a càrrec de Teresa Turiera Puigbó i Neus Aldeguer. Les veus ficcionades són de Joan Arquer i Miquel Gelabert. La gravació s'ha fet a l'estudi Sonic Arts de Barcelona. L'Arol Hileri ha fet l'edició de so i el muntatge musical. Un agraïment enorme a totes les persones que ens han ajudat a trobar testimonis i, en especial, a la Joana Berguedà, en Martí Soler Irla i a la Rosa Fabra. Aquest podcast s'ha fet amb el suport del Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya. Només us volia dir que hi he trobat qui posa el ramet de flors a la creu del Forra, que està en aquesta sala. Són persones d'una de les famílies. I dir-vos també que aquest és el monòlit del Memorial Democràtic, que a partir del 9 de setembre farà companyia a la creu i explicarà els fets a totes les persones que passin per allà. Si voleu venir el dia 9 de setembre a les 12 del migdia. Volia agrair també a l'alcalde de Fontanals, Ramon Xia, que des del primer moment va donar suport a la iniciativa. Doncs ens trobarem allà. I dir-vos que si voleu mostrar o compartir el podcast amb algú, està penjat amb accés lliure a la pàgina web de l'Arxiu Comarcal de Cerdanya i també a Spotify. I seguim amb l'acte perquè encara ens assisteixi la Cabó amb el director general del Memorial Democràtic que ens acompanya aquí i amb Jordi Palomino, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Puigcerdà. Bé, bona tarda. És un plaer estar avui aquí amb tots vosaltres, a l'alcalde Puigcerdà, alcalde de Fontanals, també voldria saludar doncs, el regidor i l'alcalde. També doncs, una felicitació especial a la Teresa Turiera per ser autora d'aquest magnífic treball. També doncs, a l'Arola Simón, director de l'Arxiu Comarcal de la Cerdanya. També doncs, una salutació a tots vosaltres, les veïnes i veïns de Puigcerdà i de la Cerdanya. Com la Lluís se m'ha convidat perquè parlés breument sobre què és el Memorial Democràtic, què comporta doncs, l'existència de la xarxa d'espais de memòria democràtica i alhora també doncs, em referiré a aquest acte que hem fet avui aquí, no? Sobre aquest exercici de memòria. Abans la Rola s'ha referit a l'oblit d'aquest acte i penso que justament el fet que es tracti d'una qüestió oblidada durant anys, no? Podríem parlar fins i tot d'una memòria, podríem dir, impedida, una memòria manipulada, i per tant començaré la meva intervenció doncs, fent menció d'un autor judeu alemany, que sempre és una referència quan es tracta de dur a terme exercicis de memòria com el que avui estem fent. Concretament, en els seus anys d'exili, fugint del nazisme, Walter Benjamin ens va deixar una frase per a la posteritat, una afirmació que ja és indestriable, que aquí es
preocupa per la consolidació de la democràcia en el present i el futur. En concret, aquest filòsof judeu alemany, que sabeu segurament que es va suïcidar per Bou al setembre de 1940, doncs aquest filòsof judeu alemany va assenyalar: és una tasca més difícil honorar la memòria dels éssers anònims que no la de les persones cèlebres. La construcció històrica s'ha de consagrar a la memòria dels que no tenen nom. Sens dubte, aquesta reflexió ha d'estar en la base de tota política pública que cregui que la indagació sobre la memòria i la seva preservació pot contribuir en aquest objectiu, és a dir, l'enfortiment de la democràcia, que d'alguna manera és el que estem fent avui aquí, enfortint la nostra democràcia en aquest acte. Dic això perquè avui, en aquest acte, doncs, que estem guanyant a terme, és també indubtable que estem treballant en el marc de l'esprit commemoratiu, reparador i pedagògic que han de tenir les polítiques de memòria en les societats modernes i progressistes. Aquelles en què la defensa dels drets humans i l'aprofundiment de la qualitat democràtica n'esdevenen els seus fonaments. Això és justícia, veritat, reparació i garanties de no repetició. Aquest és el lema, podríem dir, de la Declaració dels Drets Humans de les Nacions Unides. La creació del Memorial Democràtic del 2007 responia en bona mesura a aquests objectius, és a dir, la restitució pública de la rellevància de les lluites de l'antifranquisme i dels seus valors s'enllaçava amb l'articulació d'una ètica democràtica que ens hauria de ser útil en el present i el futur, és a dir, com una mena de brúixola cívica que es transferiria de manera transgeneracional. Però què passa, no?, quan no estem parlant estrictament d'antifranquisme, com és el cas d'avui? Doncs tampoc no podem allunyar-nos tampoc d'aquest propòsit eminentment humanista. De fet, la llei vigent del Memorial Democràtic d'octubre de 2007 deixa també molt clar que s'ha d'atendre també la globalitat de les víctimes de la Guerra Civil i a les rereguardes. És clar, doncs, que l'estat democràtic, les institucions democràtiques, han d'assumir que les violències i les repressions no són admissibles, encara que sovint els perpetradors les hagin minimitzat i justificat amb l'excusa de la realització d'un suposat bé superior universal finalista. Han transcorregut més de 15 anys i el Memorial Democràtic, com a institució autònoma, escrita actualment al Departament de Justícia, Drets i Memòria, ha desplegat pel territori del Principat diverses línies de treball. Per exemple, en citaré algunes: la divulgació i foment de múltiples iniciatives, exposicions, publicacions, jornades, col·loquis, la commemoració, la pedagogia i l'educació, la patrimonialització de la nostra història més recent, i també és una línia de subvencions que d'alguna manera ha ajudat a contribuir, doncs, a fer possible el projecte que s'ha presentat, que s'està presentant avui. Sovint aquestes tasques estan vinculades unes amb les altres. Seria absurd patrimonialitzar i museïtzar la memòria sense tenir en compte les seves potencialitats cíviques i educatives. Precisament per això, el 2010 es va sistematitzar el funcionament de l'eina més eficient des d'aquesta perspectiva patrimonial, la xarxa d'espais de memòria democràtica, amb el Memorial Democràtic com a seu, podríem dir, operativa principal, en dues antenes territorials, el Museu Memorial de l'Exili i el Consorci Memorial de la Batalla de l'Ebre, i alhora també una munió de col·laboradors arreu, principalment ajuntaments, consells comarcals, diputacions, arxius, associacions memorialistes i centres d'estudi d'història local. Actualment ja són més de 140 les iniciatives i projectes que aplega aquesta xarxa. Per tant, es tractava d'una banda d'ordenar temàticament el territori, espais de la Segona República, espais de la Guerra Civil, espais de frontera i exili, espais de lluita antifranquista i recuperació democràtica. I de l'altra, també, crear una marca patrimonial, una marca alhora que també es podria dir turística en el sentit del turisme de memòria, aquell que comporta enriquiment cívic. I, sobretot, que tingués present la importància de la difusió, de la disseminació d'aquest coneixement en el conjunt del territori de Catalunya. Al cap i al fi, es tractava de consolidar sinergies ja establertes, potenciant aquest treball en equip que reuneix la professionalitat de les institucions amb la també cada vegada més professionalitat de les entitats memorialistes sota aquest objectiu comú, que avui és la reparació, podríem dir, d'aquestes víctimes. No hi ha dubte que l'acte d'avui, centrat en la memòria dels fets del còrrec del Gavatx,
És un indicador de la complexitat, i abans s'hi ha referit la directora de l'arxiu, la complexitat de la memòria. Per tant, la complexitat que afecta a la memòria, a la que nosaltres diguem la memòria democràtica. I sí, és complexa l'aproximació al passat si ho volem fer des d'una perspectiva democràtica, sense caure en usos de la memòria sacralitzadors i banalitzadors. El podcast que s'ha presentat avui fa palès que el passat, si realment pretenem que tingui una utilitat digna en el present, no admet visions maniquees ni mistificadores. La feina que ha fet la Teresa Turiera amb els seus col·laboradors, que tindrà el seu corol·lari concedit amb la instal·lació d'una instal·lació explicativa el 9 de setembre en lloc dels fets ocorreguts, aviat ja farà 87 anys, és doncs un exemple del que ha de ser un treball de memòria. I quan dic que treball de memòria, ho poso cometes. No, per tant, de simplificacions amb l'aflorament de veus testimonials diverses en la contrastació dels experts, la feina col·laborativa i també l'entusiasme i la passió. Aquests darrers dos mots no han d'estar necessàriament renyits amb el rigor, cosa que encara reforça més la vàlua del que avui es presenta. He dit rigor, insisteixo, perquè penso que la precisió històrica és la millor aliada per aconseguir el reforçament de la memòria democràtica. Quan més rigor, menys espai deixem el revisionisme, el negacionisme i les manipulacions del passat malintencionades. Menys lloc, doncs, per a populismes i estrabismes antidemòcrates. He començat aquesta intervenció evocant la cèlebre cita de Walter Benjamin. Ho he fet perquè crec que s'escau amb el treball de memòria que despleguem des del Memorial Democràtic. En concret, amb aquesta feina de memorialització i patrimonialització del nostre passat recent, fem visible la història d'aquells que sovint no tenen nom o que van quedar relegats a la segona o tercera fila de la història. Sovint, realment, ho deia Benjamin, és una tasca àrdua, però des del Memorial Democràtic no la podem obviar. Es tracta de crear els contextos propicis per tal que tothom tingui el dret a la memòria, a conèixer els fonaments històrics del seu passat immediat. Una via per arribar-hi pot ser precisament la potenciació dels itineraris patrimonials sobre els quals s'estructura la xarxa d'espais de memòria. Aviat, el 9 de setembre, com ja he dit, l'indret del Còrrec del Gavatx també en formarà part. Serà de fer un pas més. Caldrà continuar treballant-hi perquè la construcció de la memòria democràtica no s'acaba en el ritual commemoratiu. En realitat no pot tenir fi. Requereix d'una pedagogia persistent en el temps. Cal, doncs, un conreu de la memòria democràtica a partir del nutriment d'una història crítica. Una memòria, d'altra banda, que no només ha de servir per recordar allò que va passar, sinó també per anticipar allò negatiu que amenaça la democràcia. En definitiva, aquests plafons de la xarxa d'espais de memòria democràtica, dispersos pel territori català, s'erigeixen com una via d'entrada al coneixement històric d'una època que va estar marcada per la violència, el silenci i la manipulació política dels fets ocorreguts. Això és el que va fer la dictadura franquista, regida per la venjança i l'ús de la violència. Va instrumentalitzar durant dècades uns fets execrables, com els que han ocorre aquí a Puigcerdà, a la Cerdanya, uns fets execrables que no haurien d'haver ocorregut mai. La venjança no és el mateix que la justícia, i avui el que es fa és un acte d'empariment de la justícia en un sentit ampli, que intenta arribar a la veritat sobre el passat i que alhora deslliure aquelles 21 persones assassinades del mal ús de la memòria que va practicar el règim franquista. El nostre camí és un altre ben diferent. Parlem, doncs, com deia el filòsof Paul Ricoeur, d'un treball de memòria que no oculti res i que ens aporti valors, ideals, principis, els quals al seu torn, d'acord amb la radicalitat humanista d'un altre filòsof, Svetlana Todorova, doncs d'acord amb aquesta radicalitat humanista, hem de sotmetre'ls a l'examen de l'error i a la prova del debat. Les institucions democràtiques han d'assumir que la memòria del passat recent pot ser complexa, incòmoda i contradictòria. No hi ha, podríem dir, simplificant-ho, cap regne del bé absolut, sinó que vivim en un món d'imperfeccions. És el reconeixement d'aquestes el que pot contribuir a evitar-les en el present i el futur. Aquest, i acabo, és el millor valor per la democràcia. Sincerament, doncs, moltes felicitats per aquest acte de justícia tan valent i que
endavant la Teresa Turiera amb aquesta excel·lent proposta, amb aquest excel·lent exercici de memòria. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies a totes i a tots, moltíssimes gràcies per haver vingut. En primer lloc, gràcies a la Teresa. És difícil amb aquest documental no haver-se emocionat i, no haver, i que no aflorin sentiments. Penso que l'acte que has fet, aquest document, és una mostra de valentia molt important, perquè per primera vegada s'obre la porta perquè s'investigui d'ara i en el futur allò que fins ara havíem decidit o en general mirar cap a una altra banda i fer veure que no havien passat certs esdeveniments. S'ha parlat del franquisme, s'ha parlat de democràcia. És cert que hem de valorar, és ara en democràcia, que realment podem fer un veritable exercici de memòria democràtica per no manllevar, com es va fer durant els anys de dictadura, les morts d'unes persones d'aquí Cerdanya, per fer-ne una propaganda o per atribuir-les a un dels dos bancos. Ara que veig aquesta sala i que veig una mitjana d'edat més aviat gran, penso que aquest document serà molt important per mostrar a les escoles, als joves, que com jo, que quan anàvem a l'escola, el que estudiàvem a la Guerra Civil, eren dos bàndols, que hi havia quatre batalles i no gaire més. I la Guerra Civil, totes les guerres i tots els conflictes, realment van molt més enllà i afecten a les persones corrents, no només és la història dels grans personatges, dels reis, etc., sinó que és la història de persones del nostre passat, de familiars del nostre passat, amb noms i cognoms concrets, doncs que per una raó o altra la història els va tractar malament. Aquest acte penso que marcarà un abans i un després, com deia, perquè en el futur es podrà conèixer el que va passar el 36 i simplement donar-te les gràcies de debò des de l'Ajuntament de Puigcerdà, també a l'alcalde de Fontanals, a Montsià, per simbolitzar la creu i espero que a partir d'ara molta més gent s'interessi per fer la cerca, que també els joves vulguin conèixer la història. És una perspectiva diferent, no només de les altres dels llibres d'història ens ensenyen quatre coses justes i que aquest acte hagi contribuït a fer justícia sobretot amb les 21 persones i sobretot fer justícia amb la veritat. Moltíssimes gràcies a totes i tots. Si algú té ganes de fer un comentari o una pregunta, potser teniu ganes ja de marxar perquè es fa molta calor, però bueno, gràcies una vegada més per venir tanta gent en aquesta sala per interessar-vos pel tema, més enllà de les famílies que sempre hi hem estat interessades i tant de bo ens surtin a partir d'aquí més treballs i més escrits i més podcasts sobre el que va passar durant la Guerra Civil a la Cerdanya, que és molt. Per tant, animo a qui tingui ganes a agafar el testimoni i seguir-ho treballant. Gràcies.